Com cada any, el 29 d'abril, la Paeria de Balaguer promou la celebració del Dia Internacional de la Dansa, conjuntament amb els diferents centres de dansa de la ciutat i totes les associacions registrades i vinculades a la dansa. L'acte s'ha celebrat aquest divendres a 2:15 de la tarda a la plaça del Morter i s'ha iniciat amb la lectura del manifest del Dia Internacional de la Dansa, que aquest any ha estat elaborat per Toni Jodar i Beatriu Daniel. Aquest any el manifest reivindicava el retorn de la presència de la dansa al carrer després de la pandèmia i feia una aposta per un clar rebuig a la guerra i en favor de la pau. I sé que no estic sola en la meva dèria. Vaig llegir que en una illa del Pacífic, a Tuanaki, els seus habitants no coneixien la guerra, només sabien ballar. Seguidament s'ha pogut veure les actuacions de Swing Noguera, l'Escola Municipal de Gimnàstica Rítmica, la Xemeneia i Dansa i la companyia Montse Miret. Des de la Xemeneia Espai de Dansa, Albert Bonet ha explicat els objectius de la celebració de Balaguer. Doncs sí, és un dia important retornar la dansa al carrer una altra vegada després de 2 anys. No només és important, és satisfactori i ens toca a tots plegats, tota la gent, totes les persones que ens dediquem al món de la dansa, ens toca una mica l'ànima, no? El poder tornar a sortir al carrer, tornar a mostrar tot allò que fem, per tot allò que estem treballant i el fet de que la dansa al final com a mitjà d'expressió poder dir la nostra a través de la dansa. Aquest any, amb motiu de la capitalitat de la sardana de la ciutat de Balaguer, se li ha volgut donar una especial rellevància a aquesta dansa. Per aquest motiu, la clausura l'ha fet la colla sardanista Verge del Miracle, que ha ballat la sardana Aimat Balaguer, inclosa dins del CD de la capitalitat.